Hola, avui us explicaré, aquí a treball de classe, on van a parar els documents que els nostres alumnes ens envien. Per exemple, en el cas d'aquest arxiu d'aquí, que hem fet una redacció, aquesta redacció els hi arriba també a ells perquè cadascú ompli el seu document. Quan nosaltres anem a corregir aquest arxiu, veurem una carpeta. Se'ns obrirà aquest espai, llavors aquí ens aniran sortint els alumnes que ens han contestat, d'acord? O que han fet la tasca, en aquest cas no n'hi ha cap. Llavors, quan nosaltres anem veient que el nostre alumne ens ha respost, aquí veieu una carpeta. Aquesta carpeta es crea quan vosaltres feu una tasca, es crea en el vostre Google Drive. Si cliquem, veureu que s'obrirà dintre de la vostra unitat la classe de Google Classroom de tercer i l'activitat Fer una redacció. I que aquí hi ha el Google Doc que hem creat. Quan tots els alumnes hagin contestat, veureu que dintre d'aquesta carpeta es van classificant totes les redaccions que han fet els vostres alumnes i el seu nom. De manera que totes les feines que han fet de cada tasca, a més les tenim endreçades i guardades dintre del nostre Google Drive.